El Dia Internacional del Turisme no tenim res a celebrar, només l'enterrament del turisme massiu i la marca Barcelona, un model turístic tan mortal com obsolet i mort. Els hotels, els creuers, totes les andròmines que ens impedeixen circular tranquil·lament per la nostra ciutat, els avions que a més de transportar persones contaminen sobremanera i Airbnb, que tots el coneixem, conegut a tot el món per explotar les ciutats, esprémer-les i acabar amb els seus veïns, però estem molt vius i aquí estem lluitant. I ara procedim a enterrar tot això amb el decreixement turístic, que és l'única resposta que avui en dia li podem donar.